Benvinguts al Friki Online, càpsula 645. Ens anem a D-Books i ens anem a la Hard Science Fiction amb aquest pedazo d'àlbum. Carbono en silicio. Carbono 6 en silicio 14. De ni més ni menys que Mathieu Veblet, l'autor del gran Shangri-La, que ho va patar amb un mogollon de premis i amb moltes coses, i ara ha tornat a fer una meravella. En aquest cas, a mi potser és dels que m'ha agradat més dels que ha fet ell fins ara, i és un tros d'àlbum. De què va? L'edició d'entrada, pesa lo seu. Autoconclusiu, comença i acaba amb el dibuix de Veblet realment espectacular, amb aquest dibuix molt característic, amb aquests personatges que fa amb aquests rostres i també amb unes entrades del que seria la xarxa, el que seria estar a dins de la net, també molt espectaculars i que ens fan pensar sovint en Ghost in the Shell, el clàssic de Masamune Shirow. Seria un... estaria molt en la línia de Ghost in the Shell o de Blade Runner, també. Més en la línia de Ghost in the Shell, però també té coses que ens faria pensar en Blade Runner. De què ens parla Carbono en silicio? Doncs ens parla de la intel·ligència artificial. De què va i com comença i cap a on va aquesta història? En un laboratori de Silicon Valley, demà passat, per dir d'una manera, és un futur de demà passat, s'estan creant una intel·ligència artificial que vagi més enllà i realment pugui raonar i arribar fins i tot a tenir sentiments. El clàssic dilema del hardware, el software, el cos i l'ànima. En aquest cas es creen dos prototips. Aquests dos prototips se'ls dona una limitació de vida de 15 anys. Aquí anem una mica al tema Blade Runner. La científica que els crea fa coses perquè no siguin aquests 15 anys. La història d'aquesta intel·ligència artificial, dividida en dos personatges, en dos cossos, que en el fons són el mateix però no són el mateix, ens parlarà de l'evolució de l'ésser humà, dels sentiments, del ser i el no ser i del que és la humanitat. Un còmic realment molt potent, que tu passes realment bé al mateix temps, que és un còmic profund i espectacular. Amb aquests dibuixos, que mirarem una miqueta més, que valen molt la pena, de Veblet, que són realment espectaculars. Bé, ja ho sabeu. Carbono 6 en silicio 14, de l'editorial D-Books. Salut i a llegir còmics.